Senyores, senyors, benvinguts a l'acte de lliurament de la medalla de la ciutat al sindicat UGT. MUTV, la televisió de Mataró i el Maresme, retransmet en directe la concessió d'aquesta medalla de la ciutat al sindicat Unió General de Treballadors. La medalla de la ciutat és un reconeixement que fa el ple de l'Ajuntament de Mataró, el ple municipal, al treball, als esforços que ha fet durant aquests 25 anys el sindicat UGT i sobretot i especialment perquè el sindicat UGT va ser engendrat a la capital del Maresme. Va ser l'any 1887. Llavors, en el centre obrer de Mataró s'hi van reunir obrers, gent treballadora que estava vinculada a moviments socialistes a la capital del Maresme. Era una època de forta crisi econòmica, de forts enfrontaments entre la classe treballadora i els dirigents polítics, sobretot els sectors empresarials, i en aquell moment s'engendrava, com dèiem, el sindicat UGT. La gent reunida al Centre Obrer de Mataró va decidir impulsar un congrés que es va celebrar a Barcelona per tal d'impulsar una confederació de treballadors que reconegués els esforços, que aglutinés els esforços per ajudar, per solventar les problemàtiques que vivia la classe treballadora. Naixia, doncs, així la UGT, la Unió General de Treballadors. Avui, a l'Ajuntament de Mataró, es fa el reconeixement, com dèiem, als 125 anys d'història del sindicat, però, evidentment, el fet de que va néixer, va ser gestat, es va idear aquí, a la capital del Maresme. La medalla de la ciutat la rebrà el secretari general del sindicat UGT a Catalunya, Josep Maria Álvarez, i també el secretari general de Mataró i Maresme del sindicat UGT, Lluís Torrents. També podem escoltar una conferència a càrrec de l'historiador i pedagog Ramon Salicru, que explicarà anècdotes importants de la història dels 125 anys del sindicat UGT. El Saló de Plens és ple de gom a gom avui de gent vinculada sobretot al moviment sindical, perquè és un dia de festa grossa, el reconeixement que fa el ple municipal, el ple de la ciutat, a la feina feta per la UGT i, com dèiem, sobretot el fet que va néixer aquí, a la capital del Maresme. El motiu del centenari, fa 25 anys, va tenir també lloc un important acte a la capital del Maresme i en aquell moment els convidats a l'acte es van desplaçar de Barcelona a Mataró amb el tren del centenari, el tren que reprodueix el que va unir Mataró, Barcelona a Mataró, millor dit, l'any 1848, el 28 d'octubre de 1848. El motiu del centenari de la UGT, doncs, el que es va fer és unir Barcelona i Mataró de nou amb aquest ferrocarril, amb aquesta rèplica que es conserva al Museu del Ferrocarril de Vilanova i la Geltrú. Aquest any, al llarg d'aquest any, hi ha hagut també altres actes vinculats a la història de la UGT i el reconeixement de la història de la UGT, que han tingut lloc també aquí a la capital del Maresme. Avui, evidentment, el més important, el més destacat, és aquest del reconeixement del ple de la Corporació Municipal i, per tant, de la ciutat, a la feina i al naixement, a l'engendrament, com dèiem, la gestació de UGT a la capital maresmenca. Queden pocs instants perquè comenci l'acte. El Saló de Plens és ple de gom a gom, valgui la redundància, hi ha molta gent, com dèiem, sobretot vinculada al moviment sindical. Evidentment, també, des de la vessant política, els regidors, regidores de l'Ajuntament mataroní, però també, com és evident, molta gent que pertany bàsicament al sindicat UGT, la Unió General de Treballadors. L'acte comença en breu, tot és a punt perquè comenci. L'alcalde de Mataró presideix l'acte com a alcalde de la ciutat i el president de la Corporació Municipal. Com dèiem, la medalla de la ciutat s'atorga per reconeixement del ple municipal, de les forces que formen part del consistori mataroní, les que tenen representació a l'Ajuntament de Mataró, i rebran la medalla de la ciutat, que és una distinció que no es concedeix així com així, evidentment, doncs la rebran el secretari general del sindicat UGT a Catalunya, Josep Maria Álvarez, i també el secretari general d'UGT a la comarca del Maresme, el senyor Lluís Torrents. Molt bona tarda a tothom.
Regidors, regidores, membres doncs, del sindicat, de la UGT, he vist gent també de comissions, m'ha semblat, i em disculpeu-me si m'oblido algú, i mataronins i mataronines, amics tots de la ciutat i amics tots de la UGT, benvinguts en aquest acte institucional de reconeixement i lliurament de la medalla de la ciutat, la més alta distinció que té l'Ajuntament de Mataró, en aquest cas, per fer el lliurament el motiu del 125è aniversari de la Fundació de la Unió General de Treballadors, que ens enorgulleix doncs, de poder lliurar i de tenir-vos aquí, perquè estem contents d'haver sigut, doncs, ens agrada reconèixer-nos a la ciutat de Mataró com a bressol de la UGT. No és que això vulgui dir cap mèrit per sobre ni per sota de ningú, però en tot cas sí com a impulsors primerencs del que ha estat una història d'èxit i que esperem que ho continuï sent durant molts anys. Per començar l'acte, en farà ús de la paraula el senyor Miquel Rey, regidor delegat de Promoció Econòmica, Innovació i instructor de l'expedient, que donarà lectura a l'acord plenari d'atorgament de la medalla de la ciutat a la Unió General de Treballadors. Senyor Rey, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a tothom. Proposta d'acord al ple municipal per la concessió de la medalla de la ciutat a l'UGT a Mataró. En data 7 de novembre, el ple de l'Ajuntament de Mataró va acordar l'inici de l'expedient administratiu d'atorgament de la medalla de la ciutat a l'UGT Mataró, nomenant-ne com a instructor el regidor de Promoció Econòmica i Innovació. Acabat el termini d'exposició pública de l'expedient sense que s'hagi presentat cap al·legació, i tenint en compte que aquesta organització sindical nascuda a Mataró ara fa 125 anys ha liderat des de la seva fundació la conquesta de drets per als treballadors i treballadores, el gran component social que la UGT ha tingut a la ciutat de Mataró amb el fet diferencial de la Casa del Poble, que va esdevenir l'espai popular de trobada on compartir inquietuds i patiments, i el fet que ha participat i participa de forma activa als diferents àmbits de Mataró, mediant en conflictes, col·laborant amb el teixit social i econòmic, aportant propostes, iniciatives i opinions, pel seu tarannà dialogant per la implicació al Consell Econòmic i Social de Mataró, el regidor de Promoció Econòmica i Innovació, com a instructor de l'expedient, proposa al ple l'adopció del següent acord: atorgar la medalla de la ciutat a la UGT a Mataró d'acord amb les circumstàncies i els fets que s'han acreditat, la qual cosa queda aprovada en el ple de l'Ajuntament del passat 9 de gener de 2014. Moltes gràcies, senyor Rey, i tot seguit prendrà la paraula el senyor Ramon Salicru, historiador, que ens glossarà els aquests 125 anys de la Unió General de Treballadors. Senyor Salicru, sisplau. Il·lustre senyor alcalde, autoritats, regidors, regidores, senyores, senyors. El 1888, ha fet ara 125 anys, Mataró no arribava als 20.000 habitants. Es patien en aquests temps les malures de l'activitat agrícola, com l'oïdium de mitjans de segle, i sobretot la terrible plaga de la filoxera que delmà les vinyes i arruïnar la collita de vi. Fracàs econòmic es veié un xic compensat amb la introducció del conreu de la patata, que amb el temps tindria el seu pes en l'economia local. Des de la dècada dels 40, el vapor havia fet aparició en la indústria local. Nom emblemàtic és la fàbrica Gordils, al capdavall del carrer de Sant Agustí, que fou la primera que instal·laria el vapor aplicat a la indústria tèxtil a Mataró. Durant anys i anys, filatura i tissatge anaren adaptant la seva producció als nous sistemes tecnològics i el gènere de punt s'obrí camí de forma ja ben palesa. El 1889 era el sector que aglutinaria un major nombre d'obrers i sobretot mà d'obra femenina, mentre els filats i els teixits més propis dels homes treballadors en aquells moments s'anirien desplaçant cap a les comarques de l'interior del país. L'ambient de la denominada revolució industrial és prou evident en el Mataró de fa 125 anys.
Les tensions entre les classes socials estaven a l'ordre del dia. Les hores de treball diàries eren quantioses i els salaris migrats. Als pocs anys d'edat ja s'entrava a treballar a les fàbriques i les condicions higièniques i sanitàries tenien molt que desitjar. L'hospital, per exemple, no disposava ni de les infraestructures ni dels recursos necessaris. L'assistència als malalts i a les persones grans tenia un caràcter gairebé exclusivament benèfic. El Mataró de fa 125 anys és també el Mataró dels casinos, dels centres recreatius, de les entitats d'esbarjo i dels teatres d'espectacle de les classes benestants, però també el Mataró dels ateneus de la classe obrera i de projectes culturals gairebé impensables en el terreny del mutualisme i de l'ajuda col·lectiva, amb iniciatives lloables protagonitzades per gent senzilla. Ara que parlem dels 130 anys de la nau Gaudí, no podem oblidar tot el treball fet dins el marc cooperatiu amb la creació, per exemple, de l'Obrera Mataronense i d'altres entitats emblemàtiques de la ciutat. Una petita referència resum d'aquesta situació social i laboral mataronina de la segona meitat del segle XIX ens la dona l'amic Víctor Ligos, historiador, en un article publicat als fulls del Museu Arxiu de Santa Maria. Diu així: malgrat no haver-hi referències exactes per Mataró, prenem com a exemple el padró de Barcelona del 1863, que assenyala que un 3% de la població total eren menors de 15 anys, treballant a les filatures. Això ens donaria, per la nostra ciutat, per Mataró, 510 nens menors de 15 anys treballant al tèxtil. Entre 1853 i 1873, la jornada de treball a Barcelona, Manresa i Sabadell era de 69 hores setmanals, 12 hores cadascun dels 5 primers dies, de dilluns a divendres, i 9 el dissabte. Per les fàbriques del Ter era de 13 hores. Però, segons la xifra que ens dona l'articulista de Revista Mataronesa, de maig de 1865, seria de 13 hores. De ser així, les hores setmanals a Mataró, a llavors, arribaven a 74, ja que el dissabte es continuava fent 9 hores. 74 hores setmanals. Però per il·lustratiu i entenedor, de cara a comprendre les condicions de la vida de l'obrer a la ciutat de Mataró a la segona meitat del XIX, deixeu-me llegir el resum del programa municipal amb el que es presentà a les eleccions Joan Rocafort i Prous, que seria el primer regidor socialista que entrà a aquest ajuntament l'any 1896. Escolteu. Abolición de todos los impuestos que perjudiquen a la clase trabajadora. Això vol dir l'ambient que hi havia en aquells moments. Fijación de un salario mínimo para los empleados y obreros del municipio que les permita satisfacer sus primeras necesidades. Jornada máxima de 8 horas para todos los trabajos y servicios del municipio. Cantinas escolares donde se dé gratuitamente una comida sana a los hijos de los trabajadores en el tiempo que media entre la clase de la mañana y la de la tarde. Dar a todos los niños ropa y calzado, un traje y un par de botas o zapatos de invierno, y otro traje y otro par de botas a la entrada del verano. Asistencia médica y servicios farmacéuticos gratuitos, creación de asilos per ancianos inválidos, etc, etc. L'escrit, jo he dit abans, il·lustratiu i entenedor, és extret de la República Social, que publica reiteradament aquest programa durant l'any 1896. La situació general dels anys que estudiem són els de la restauració de la monarquia borbònica en la persona d'Alfons XII, que fou introduïda l'any 1874 i que es caracteritzaria per el denominat torn pacífic de partits, conservador i liberal, encapçalats llavors respectivament per Antonio Cánovas del Castillo i per Práxedes Mateo Sagasta. Control del poder, menyspreu a la democràcia, caciquisme dominant, que també té traducció a casa nostra, a Mataró. L'esdeveniment que avui ens ocupa, la fundació o la creació de la Unió General de Treballadors, la UGT, ara ha fet 125 anys,
es situa en aquest ambient i en aquest marc històric. Els llibres Imágenes de la UGT, coordinat per Manuel Ángel Egea, i El fil roig, de Montserrat Armengol, m'han servit de pauta i guia. També les aportacions dels amics Francesc Costa, Josep Puigplà, Manuel Cossacs i, sobretot, les ponderades visions històriques del mestre dels historiadors locals, Joaquim Llobet. En efecte, la revolució de la Gloriosa, setembre del 68, que comportà la caiguda d'Isabel II per la no a l'abolició del sistema monàrquic, permeté a les organitzacions polítiques d'actuar sense cap mena de restriccions. Es va reconèixer el dret d'associació i, en conseqüència, les organitzacions obreres pogueren també sortir a la llum pública i estructurar-se degudament. De fet, des de feia molts anys, enmig d'una tolerància, o en el pitjor dels casos, en la més absoluta clandestinitat, les associacions obreres havien donat mostra de la seva existència i de les possibilitats de mobilització. Potser per aquests motius, un mes després del destronament d'Isabel II, diferents societats de resistència i agrupacions d'ajuda mútua pogueren ja constituir, sense massa dificultats, el Centre Federal de Societats Obreres, que aglutinà, de bon principi, un 10% dels treballadors de tot Catalunya. Aquest Centre Federal de Societats Obreres fou el primer promotor de les idees de l'Associació Internacional de Treballadors, la famosa AIT, a casa nostra. Abans i tot de l'arribada de Giuseppe Fanelli, un diputat italià, antic partidari de Garibaldi i amic de Bakunin, el màxim representant de l'anarquisme dins la Internacional. I potser per tot plegat, pel juny del 1870 es pogués ja celebrar a Barcelona el Congrés Fundacional de la Federació Regional Espanyola de l'AIT, que no tindria en el seu si cap mena d'unitat ideològica, car s'hi denotaren almenys quatre tendències. La bakuninista, estesa pel nucli de Fanelli, que era òbviament contrària a la línia marxista, la sindicalista política, la sindicalista partidària de donar suport al republicanisme democràtic i federal, i la cooperativista, sens dubte la més moderada. Amb la restauració de la monarquia borbònica, 1874, les organitzacions del moviment obrer foren posades novament al marge de la legalitat, amb algunes excepcions. L'AIT va convertir-se llavors en una entitat clandestina, amb la qual cosa es reduí clarament el nombre d'afiliats, només uns 3.000, agrupats en una trentena de federacions locals notablement radicalitzades, influenciades per l'anarquisme i partidàries d'afrontar la nova situació política amb contundència. Per això es presentaren determinades decisions, com per exemple la del Centre Federatiu de Societats Obreres de Barcelona, i començar a actuar dins la restringida legalitat associativa instaurada per Cànoves del Castillo. Aquest Centre Federatiu de Societats Obreres de Barcelona entrà en contacte amb el grup de tipògrafs d'ideologia marxista existent a Madrid i col·laborar d'alguna manera en la fundació del Partido Socialista Obrero Espanyol l'any 1879. El PSOE va néixer amb escassa incidència a Catalunya, però malgrat tot, i ho vull subratllar, tres nuclis concrets catalans s'adheriren des d'un principi de forma explícita al projecte. Un, de Barcelona, un altre, de Sant Martí de Provençals i un tercer, precisament, de Mataró, per això ho he dit. Aquest és el moment clau, doncs, per la nostra història, car suposà l'inici a casa nostra de tot un corrent ideològic, més o menys en la línia marxista, que, encara que fos minoritari, tingué a Mataró la seva importància. Els fets així semblen demostrar-ho. Per exemple, l'Agrupació Socialista de Mataró seria també una de les 13 agrupacions catalanes que participarien en el primer congrés del PSOE celebrat a Madrid l'agost del 1888, quan ja el govern Sagasta permetia un partit d'aquestes característiques i en plena llibertat. Enmig d'aquestes coses, l'abans esmentat Centre Federatiu de Societats Obreres convocà un congrés obert a tot l'obrerisme
l'any 1882, a fi d'assolir la unificació de les diferents tendències que existeixen dins la classe obrera, segons deia la convocatòria. Mostra evident d'aquesta diferenciació ideològica. Congrés on van assistir una vuitantena de societats obreres, la majoria de Catalunya, i també el mític Pablo Iglesias, en nom de l'agrupació socialista madrilenya. En el Congrés es parlava del principi de la lluita de classes, de la creixent explotació de la burgesia, de millorar progressivament les condicions socials, d'exigir la reglamentació del treball de les dones, de promulgar lleis fixant la jornada màxima de treball i protegir la vida i la salut dels obrers. En aquesta dispersió ideològica està ben demostrat, i aquí tenim el moll de l'os de la xerrada, que fou precisament una agrupació de treballadors de la nostra ciutat de Mataró, el Centre Obrer, el que suggerí l'agost del 1887 la creació d'una Federació Nacional de Societats Obreres que vingués a portar a la pràctica les decisions d'aquell congrés que he esmentat, celebrat l'any 82, feia justament 5 anys. Tal com dic, doncs, el dia 4 d'agost del 1887, el Centre Obrer de Mataró s'adreçava als militants del Centre de Classes de Barcelona amb aquests exactes termes. Compañeros, considerando que la crisis actual va revistiendo de día en día un carácter alarmante, tomando proporciones verdaderamente amenazadoras y tendiendo a llevar sobre nuestras familias la desolación del hambre más espantosa, sin expectativas de recursos, sin medios propios y adecuados para hacer frente a la situación precaria que va minando poco a poco nuestro trabajo, ya bastante fatigoso e improductivo para nosotros, considerando que se acerca el día en que carezcamos de un pedazo de pan para alimentar a nuestras esposas y a nuestros hijos, considerando que por nuestra parte estamos obligados a prevenir en lo posible los desastrosos efectos de la necesidad, antes que el mal sea incurable y las consecuencias fatales, y considerando que, según nuestro modo de ver, la crisis obrera tiende a aumentar en lugar de disminuir, este centro, en reunión del 4 del actual, acordó por unanimidad haceros presente que urge el que las clases trabajadoras tomen una resolución pronta y enérgica, puesto que nosotros creemos que con la celebración de un Congreso Nacional de todas las clases trabajadoras podría encontrarse un medio conducente a remediar nuestro mal. Este centro os delega para que, si lo creéis conveniente, toméis la iniciativa para la celebración de dicho congreso. Esperando vuestra resolución, este centro os desea salud y revolución social. Mataró, 12 de agosto de 1887. Por este centro, Joan Torrents, Sociedad de Oficiales Albañiles de Mataró y sus Contornos, Unión de Preparadores, Hiladores y Tejedores, Sociedad de Cerrajeros y Fundidores, Sociedad Vidriera, Sociedad de Obreros Curtidores y La Fraternal, Sociedad de los Vidrieros. El Centre Obrer de Barcelona va recollir positivament la proposta i de forma immediata es creà una comissió gestora amb Toribio Reollos, president, Josep Garrigó, tresorer, Josep Borrell, secretari, Lluís Rosal, secretari segon, i Basilio Martín, Salvador Ferrer i Nicolau Florença, vocals. El Congrés Constituent, doncs, del que seria la Unió General de Treballadors començà a les 10 del matí del dia 12 d'agost del 1888 a la casa número 29 del carrer de Tallers de Barcelona. Hi participaren 25 delegats representants de 41 societats obreres, 26 de Catalunya, les 13 que formaven la denominada Federació Nacional de l'Art d'Imprimir, els fusters de Madrid i els forners de Castelló. Si bé 14 d'aquestes 41 entitats no es varen integrar definitivament al sindicat, una mostra més de les diferències internes no superades del moviment obrer d'aquests anys, tal com he insinuat abastament. El centre local de Mataró, format bàsicament per manyans i vidriers,
i que tenia un centenar d'afiliats, fou representat en aquest congrés per Bartomeu Carbonell, i els 600 membres de les tres classes de vapor de Mataró tingueren com a delegats Rafael Urriols, militants mataronins que conjuntament amb Pablo Iglesias, Toribio Reollos i Juan Serna participaren directament en la redacció dels Estatuts de la Unió General de Treballadors UGT. Al costat d'aquest Rafael Urriols, teixidor d'ofici, membre originàriament de les tres classes de vapor i president de l'Ateneu Mataronès de la classe obrera, destacaríem també altres noms: Maurici Roca, Francesc Fontanals, Josep Colomer, Joan Serra, Josep Romeu, Ramon Serra, Agustí Pi, Fèlix Rossell, Josep Isern, Josep Rebella, Francesc Gual, Gaietà Cruixent, Josep Vinyes, Enric Iniesta, Francesc Sílvia, Salvador Puig, Felip Uller, Antoni Llargués i altres, sempre noms significatius dins del moviment obrer mataroní d'aquests anys. Un dels acords importants adoptats en aquest Congrés Fundacional de l'UGT, que coincidí amb l'Exposició Universal de 1888, fou fixar la seva seu a Barcelona, en reconeixement a la importància del nucli industrial que Catalunya representava, i també que el segon congrés ordinari d'aquest sindicat, l'UGT, es celebrés a Mataró per raons explicables. Malgrat tot, l'UGT, cal dir-ho, no aconseguí imposar-se en els ambients obrers de Catalunya, a excepció, com he dit abans, de Mataró i poblacions concretes de la Plana de Vic, del Bages i del Garraf. A l'any 1899, el Comitè Nacional de la UGT fixaria la seva seu a Madrid. Es tracta d'una decisió realment important per la història del sindicat, explicada de diferents maneres pels historiadors o pels testimonis de l'època. Hi hagueren interessos polítics, personals, nacionalistes o d'altres caire a l'hora de decidir el trasllat? Potser un xic de veritat, penso jo, hi ha en cada un dels interrogants. D'entrada, s'ha de reconèixer que el nombre d'afiliats no havia pas augmentat de forma considerable durant els 10 primers anys de la vida del sindicat i que, en canvi, el 1899, any del trasllat, es comptabilitzaven ja, sorprenentment, 15.261 militants, 4.774 dels quals eren obrers de Madrid. Amb tota contundència, Manuel Ardit, Albert Balcells i Núria Sales expliquen així els motius ideològics que, en la seva opinió, hi ha en el fons de la decisió del trasllat. La direcció de l'UGT residia a Barcelona fins al 1899, successivament portada per dos dirigents socialistes, García Quejido i Toribio Reollo. I això no obstant, aquest intent d'implantació del socialisme a Catalunya fracassà com fracassarien altres intents de penetració durant el primer terç del segle XX. El moviment obrer català, amb la seva llarga tradició sindical que es remuntava al 1840, no podia acceptar fàcilment aleshores ser dirigit com el d'una província qualsevol des d'un Madrid encara preindustrial, simple capital, burocràtica i cortesana. Són afirmacions que avui, penso, recobren actualitat en el procés que està vivint Catalunya en aquest 2014. I acabo. 125 anys de treball intens, innegables. 125 anys d'existència que auguren la possibilitat de commemorar-ne molts més, pel bé de la societat en general i en el camí de la construcció d'un món més digne i més just. També anys per fer la necessària autocrítica i per albirar sempre nous horitzons. Penso que és un encert que l'Ajuntament de Mataró, tal com ha fet amb motiu d'altres aniversaris significats d'altres entitats o institucions locals, concedeixi avui la medalla de la ciutat a la UGT
per l'estreta relació o vinculació de Mataró amb els orígens d'aquest sindicat. Penso que és d'agrair la tasca efectuada a tots els que han possibilitat aquest acte. Gràcies a tots per tot. UGT per molts anys. I gràcies també a tots per haver-me escoltat. Moltes gràcies, senyor Salicru, per aquesta magnífica glosa. Sens dubte interessant, no? I va bé que algú vagi recordant aquestes coses, perquè sobretot donant-nos en compte que sense lluita molt probablement no tindríem aquests avanços i veure com han canviat les coses en 125 anys. Però ha arribat el moment. Pregoen el senyor Josep Maria Álvarez, secretari general de la Unió General de Treballadors de Catalunya, i el senyor Lluís Torrents, secretari general de la Unió General de Treballadors del Maresme, que s'acostin per rebre la medalla de la ciutat i el pergamí acreditatiu. Farà ús ara de la paraula el senyor Lluís Torrents, secretari general de la UGT al Maresme, i després el senyor Josep Maria Álvarez. Bueno, us prometo ser molt breu. Jo en primer lloc voldria agrair. És un agraïment sincer per part de la UGT, dels companys i les companyes que composem la UGT aquí a Mataró i a la comarca, un agraïment al consistori i al conjunt de les forces polítiques que han votat a favor de la concessió d'aquesta medalla avui a nosaltres, als 125 anys de l'UGT. Diu que per nosaltres, aquí a Mataró i al Maresme, per l'UGT, aquest és el tercer reconeixement que rebem avui. I cap d'ells val a dir. Permeteu-me que us digui que ahir m'informaven que en el procés electoral que s'havia donat en una companyia mataronina, Aigües Mataró, l'UGT havia augmentat molt considerablement la seva presència i els resultats electorals, i els treballadors ens havien otorgat la seva confiança convertint-se en el sindicat majoritari d'aquesta empresa. Però avui m'acaben d'informar del tercer reconeixement que rebem. I dic, no val a dir, perquè és el reconeixement que ens fan els ciutadans, les ciutadanes, els treballadors i les treballadores, que en definitiva són les nostres bases. I és que s'ha fet el procés electoral en el Tecnocampus, en el qual m'acaben de comunicar que hem doblat els resultats i que ens hem convertit en la primera força sindical del Tecnocampus. Aquests són els reconeixements d'una tasca que venim fent des de fa 125 anys i que continuem fent avui en dia. Tots vostès, tots vosaltres, ens heu vist al carrer amb el megàfon, amb la pancarta, ens heu vist tancats a l'Ajuntament, ens heu vist encadenats en el Consell Comarcal, però també ens heu vist amb un tret que ens caracteritza. Ens heu vist negociant, proposant, treballant pel bé comú i concertant amb les diferents forces de la societat per tal de millorar les condicions de vida d'aquells que més pateixen. Jo ja no us diré res més, realment jo estic molt agraït en aquest acte, crec que és un reconeixement no tan sols a UGT, sinó a totes aquelles persones que han lluitat, siguin d'on siguin, durant aquests 125 anys per aconseguir unes millors condicions pels treballadors i les treballadores. Han estat 125 anys d'història, de lluita i conquestes. Jo us volia dir que no dubteu, estarem 125 anys més lluitant, defensant i concertant per millorar les condicions dels treballadors i les treballadores, perquè el nostre sindicat, la UGT, ni es resigna ni es rendeix. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Torrents.
Secretari General de la UGT Catalunya, senyor Josep Maria Álvarez, endavant, sisplau. Senyor alcalde, regidor, regidores, he de reconèixer que estic emocionat per aquest reconeixement, per la glossa que s'ha fet dels 125 anys, i vull, per tant, en primer lloc, doncs, agrair-vos a l'Ajuntament, als regidors, a les regidores, a l'alcalde, però sobretot a la ciutat de Mataró, que és un reconeixement de la ciutat de Mataró, doncs, que 125 anys després, o 126 anys després, depèn com es miri, doncs, o potser fins i tot després de la glossa, uns quants més, doncs, ens trobem aquí, òbviament, en una situació diferent, afortunadament. I també m'agradaria, doncs, aquests moments, no només intentar fer-los només de la UGT, perquè jo crec que aquests són moments del conjunt del sindicalisme. Crec que és un reconeixement al conjunt del sindicalisme, òbviament amb una organització que és la primera, però que en tot cas crec que el que som avui com a societat, en bona part li devem al conjunt de persones que ja en aquell moment, doncs, no van ser capaços de fundar una organització en tots, que segurament, doncs, que d'ahir neix el que el 1910 seria la CNT, i que des d'aleshores fins avui, doncs, han anat creixent en diferents moments diferents organitzacions, doncs, que jo crec que tots plegats hem fet la tasca, el treball, la lluita, hem fet els sacrificis, doncs, que calia en cada moment, de vegades, doncs, sacrificis que han comportat la vida per a algunes persones, doncs, perquè avui estiguem a on estem. I és això una mica el que volia dir. De vegades la gent més jove segurament, doncs, que creu que les coses que té, que l'envolten, són fruit de que ha tingut la sort de néixer en un país, doncs, que és així, no? En realitat, la societat que ens envolta l'hem anat creant. I nosaltres som un actor molt important. El moviment sindical, la Unió General de Treballadors, ha estat un actor molt important en què la societat avui sigui com és. Sovint, quan tinc l'oportunitat de parlar amb la gent més jove i m'interpel·la sobre aquest tema i em diu, escolta, això ho diu vostè, però en realitat, doncs, no és així. Doncs sí, és així, perquè nosaltres vam néixer en el mateix moment, més o menys, que va néixer el moviment obrer al continent europeu. I no és casualitat que el continent europeu, la manera de viure i de conviure sigui una manera determinada, que no passa a altres indrets. I jo crec que aquesta societat equilibrada, avui una mica menys que fa 4 o 5 anys, però equilibrada al cap i a la fi, doncs és justament conseqüència d'aquest treball organitzat. I aquesta societat equilibrada, jo avui tinc un gran interès en que no sigui exclusiva del moviment obrer, que no sigui exclusiva dels treballadors i les treballadores. I també sobre això m'agradaria reflexionar, perquè segurament que aquestes 20 persones que l'estat espanyol tenen el mateix poder adquisitiu, els mateixos recursos econòmics que el 20% de la població, potser estan molt cofolls. No sé què faran en tant. Però en realitat, aquest és un camí que ens porta a una societat fracturada, a una societat amb la que ells tampoc podran conviure com estem convivint en aquests moments. Perquè si algú de vostès ha viatjat a l'Amèrica Llatina i ha vist com estan estructurats els països, és veritat que hi ha gent molt rica, però viu amb una presó. No pot sortir al carrer, no pot conviure amb la resta de ciutadans i de ciutadanes. I aquesta conquesta, que va començar les primeres pedres a partir
d'una organització sindical com la Unió General de Treballadors és una conquesta que avui hauria de ser del conjunt dels ciutadans i de les ciutadanes, perquè és una conquesta que es fa lliures. I parlant de llibertat, jo també les he de dir que la nostra organització durant aquests 125 anys sempre ha estat amb la trinxera de la llibertat. Per nosaltres la llibertat és l'aire per respirar. Nosaltres no entenem la vida sense llibertat, col·lectiva i individual. I segurament que això és el que avui també ens fa tenir una posició clara de defensa de la llibertat. Perquè per nosaltres defensar la llibertat avui vol dir més transparència, més participació, més possibilitats de decisió per part del ciutadà i de la ciutadana en totes aquelles coses que els afecten. I és en aquest sentit que jo vull tornar a reiterar el nostre compromís com fa 125 anys amb la lluita pels drets de les persones, a veure si som capaços de començar aquest camí que ens ha de portar a noves fites, recuperant part de les coses que hem perdut i guanyant de noves. Crec que és un camí que mereix la pena doncs, fer, jo estic convençut que ho farem. Espero que, a més, sigui un camí a moltes companyies, no en la soledat que el van fer fa 125 anys, sinó amb molta gent que defensi aquesta societat. I acabo dient que la UGT estarà lligada per sempre amb aquesta gran ciutat, amb els ciutadans i les ciutadanes de Mataró. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Álvarez, moltes gràcies també, senyor Torrent i senyor Salicru, una vegada més. La veritat és que quan a l'hora de cloure aquest acte passen moltes coses pel cap, a l'hora de dir, ja no resumir per resumir l'acte, sinó per acabar-hi de posar el llaç. No? Aquest matí ens visitava a la Nau Gaudí, el museu amb la col·lecció Bassat, el president Maragall. I visitava per conèixer el quilòmetre zero del que ha estat l'obra de Gaudí. Ho feia amb una visita privada, però interessat de seguida per el que era el moviment obrer de la cooperativa obrera mataronense, com s'han referit abans. Segurament aquell moviment obrer, bressol i impulsor, perquè fa 131 anys, concretament estem parlant de l'any 1874, per tant, aquell obrerisme impulsor d'aquelles assemblees locals, d'aquells centres de classes, que conscients de les desigualtats que estava generant aquella nova, aquells temps de floriment de la industrialització al nostre país, conscients d'aquelles desigualtats que es anava creant, veien la necessitat de buscar els valors de la igualtat social. Aquells valors d'aquella revolució social que en deien ells i que van portar a impulsar el fet de que hi hagués a l'agost, el 12 d'agost crec que era de l'any 88, 1888, al carrer Tallers de Barcelona, on hi es va fundar la UGT. La veritat és que d'un temps cap aquí, i m'ha agradat el que ha dit el senyor Álvarez, amb el sentit de dir amb els joves, sobretot, que és aquesta feina que hem de fer constant, de recordar-los de que estem com estem, perquè s'ho han guanyat les generacions que ens precedeixen, però que tenim l'obligació de mantenir i millorar aquesta situació. I els riscos hi són de forma constant. I són de forma constant perquè segurament ens enfrontem a un escenari nou. En aquells moments, fa 125 anys enrere, com 50 anys enrere, vivíem en un món més petit. Era molt més difícil tenir... Doncs vivíem un món molt més tancat. Avui tenim un món molt gran. I ens passa moltes vegades que potser no ens adonem que el nostre benestar l'estem mantenint massa vegades a costa de classes treballadores explotades a l'altra punta del món.
I això també n'hem de ser conscients, perquè moltes vegades aquesta riquesa acumulada per part de molt pocs ve donada gràcies al sistema que entre tots hem anat permetent, d'aquest moviment de capital sense escrúpols, d'aquesta excessiva monetarització de la indústria global, del pes de l'economia especulativa global, hagi permès que avui la força del treball hagi quedat empetitida a alguns llocs del món i corri el risc d'anar enrere a casa nostra. Jo crec que aquesta és la lluita que ens queda per fer, o una de les lluites que ens queda per fer, perquè avui les desigualtats a casa nostra hi són i molt, i són i molt grans. Mataró, amb un gairebé 22% de taxa d'atur, hi ha moltíssima gent que pateix. El conjunt de Catalunya i el conjunt de l'Estat, doncs també. I aquesta gent que pateix és la que ens està mirant amb lupa aquells que tenim la sort de gaudir d'una feina. I ens està mirant amb lupa i està jutjant com intentem, des de la nostra situació, mantenir les posicions laborals que tenim. I aquí és on, permeti'm que sindicats, que digui que sindicats com la UGT i d'altres, perquè n'hi han, però avui estem fent aquest homenatge a la UGT i per tant he de parlar de la UGT, d'aquest sindicat dialogant, constructiu, propositiu, permet que resolguin els teves amb una taula de diàleg. Però estem obligats tots en aquestes taules de diàleg a trobar solucions que vagin més enllà de l'intentar tornar-nos a situar on érem ahir, sinó que vagin més enllà perquè hem de pensar que hem d'aconseguir donar una feina digna a aquesta gent que avui està a l'atur i masses d'ells sense esperança de trobar una feina. Crec que aquest és el compromís de futur que tots busquem. Quan l'any 1887 es proposava de fer aquest congrés des de Mataró i s'escrivia amb la necessitat de que massa famílies patien per portar-se un tros de pa a la boca, avui, en aquesta societat nostra, malauradament, també entre tots estem aconseguint que no hi hagi ningú que es quedi sense un tros de pa a la boca, però és massa poc, és massa poc. I aquestes desigualtats socials que estem creant en el nostre país, que aquesta crisi especulativa ha creat en el nostre país, és una crisi injusta i que entre tots hem d'aconseguir erradicar, perquè el nostre benestar no pot estar mai, mai posat a sobre uns fonaments que signifiquin la misèria dels altres. Jo crec que amb això la UGT n'és un exemple i li vull agrair aquesta capacitat de diàleg, aquest esforç per situar-se al mig dels conflictes, però sempre amb una actitud constructiva, propositiva, sense renunciar a la defensa dels treballadors. Moltes gràcies per molts anys, per aquests 125 anys, i us encoratjo, us encoratgem en nom de la ciutat, perquè aquest és un reconeixement, com bé heu dit, de la ciutat, a continuar lluitant per la classe treballadora, però sobretot pel conjunt de la societat. Bona nit, moltes gràcies i per molts anys, repeteixo. Acaba aquí l'acte de lliurament de la medalla de la ciutat al sindicat UGT. S'ha clos amb les paraules de l'alcalde de Mataró, Joan Mora, que ha fet referència al compromís de la societat, no només del sindicat, sinó de la societat en general, per tal de trobar una sortida digna per les moltes persones que avui, 125 anys després de la fundació de la UGT, també pateixen. Evidentment, que la situació és molt diferent, com deia Josep Maria Álvarez, secretari general del sindicat UGT a Catalunya, i les circumstàncies han canviat molt favorablement des d'aquell 1888 quan es va crear el sindicat. Però avui la situació d'atur, aquesta desigualtat social que ha comportat la crisi especulativa a la que feia referència l'alcalde de Mataró, comporta que molta gent estigui també en una situació realment conflictiva, realment delicada.
ha dit l'alcalde, diu, avui és evident que els sindicats, també el món de la política i la societat en general han de trobar el camí per tal de donar una feina digna a les moltes persones que avui pateixen una situació severa de crisi econòmica, d'atur perllongat, d'atur que els comporta no tenir a vegades en què subsistir. Hem assistit, doncs, avui, com dèiem, a aquest acte, que és el lliurament de la medalla de la ciutat al sindicat UGT, la Unió General de Treballadors. En primer lloc ha pres la paraula el regidor de Promoció Econòmica, Miquel Rei, però hem pogut escoltar també la conferència que ha fet l'historiador mataroní Ramon Salicru, explicant com es va crear el sindicat, però sobretot explicant com era la societat de Mataró, de Catalunya en general, però concretament de Mataró, el 1887, quan es fa aquella trobada d'obrers mataronins que decideixen, doncs, demanar a la resta d'associacions obreres del país de fer un congrés nacional de totes les classes treballadores per minvar els efectes d'aquella greu crisi econòmica que patia la societat, una societat que ja estava immersa en la revolució industrial i que feia que moltíssima gent, deia, no tingués ni un tros de pa per portar-se a la boca. Ha explicat la situació delicada que es vivia a les famílies amb nens petits ja treballant a les indústries, de com el sector tèxtil, a través de la introducció del vapor, ha parlat de la primera empresa de vapor de Mataró, Vapor Gordils, doncs va fer que naixés la revolució industrial, s'implantés la revolució industrial, i que el sector tèxtil, pràcticament el mateix any que es crea l'UGT, ja és el principal motor de l'economia mataronina. Després hi ha hagut l'acte emotiu de lliurament del reconeixement, del lliurament de la medalla de la ciutat al sindicat UGT, Unió General de Treballadors. L'han recollit el secretari general del sindicat UGT a Catalunya, Josep Maria Álvarez, i també el secretari general del sindicat a Mataró i a la comarca del Maresme, Lluís Torrents. Curiosa coincidència, la persona que va signar el document demanant aquell congrés de totes les classes treballadores l'any 1887 era un mataroní, treballava al sector, era paleta, i es deia Torrents també, igual que el secretari general actual del sindicat UGT a la comarca del Maresme. Dèiem que hem pogut veure el moment en què recollien la medalla de la ciutat i el quadre també que contempla l'acord del ple pel qual se'ls concedeix aquesta medalla de la ciutat. I després hem pogut escoltar unes breus paraules d'en Lluís Torrents com a secretari general al Maresme i posteriorment de Josep Maria Álvarez, que ha fet una valoració, ha dit que estava molt emocionat per el reconeixement que li feia l'Ajuntament de Mataró, diu, però molt especialment pel reconeixement que ens fa la ciutat, la capital del Maresme. Vull agrair el reconeixement que ens fa la ciutat de Mataró. Ha dit que la situació de fa 125 anys i l'actual ha canviat afortunadament, però que encara hi ha moltes coses per fer. I ha fet referència a com el model de sindicats i polític que s'ha creat a la Unió Europea, a Europa, des de la implantació dels sindicats i de la revolució industrial, ha permès que hi hagi doncs una societat organitzada. En definitiva, un dia important pel sindicat UGT, un dia important també per la ciutat de Mataró, que ha recordat com fa 125 anys es creava, es gestava a la capital del Maresme aquest sindicat important de l'estat espanyol, de Catalunya i l'estat espanyol, que és la Unió General de Treballadors. Res més, els agraïm el seguiment que han fet d'aquesta retransmissió en directe des de l'Ajuntament de Mataró. Adéu-siau.